Aquesta setmana venguem de presentar el nou servici d'atenció en entorn domiciliari. És un projecte que el govern del Consell General d'Aran portava temps volent portar a terme, més com a ben sabets aquesta legislatura no ha resultat bric fàcil, la pandèmia ens ha complicat, ens ha de canviar els plans que havíem entre aquests 4 anys de govern en Consell General d'Aran. Com a síndica, hi ha un orgull i una satisfacció molt gran a poder tirar endavant i poder presentar aquest nou servici de la mà dels professionals de l'airau sanitari i social del Consell General d'Aran, d'Aran Salut i dels SAPs, perquè aquest serà un servici que marcarà un avanç i un impuls en l'atenció a les persones, en aquella atenció a la proximitat que perseguim a la gent en centre de l'acció política. Podràs veure tota la informació detallada sobre com accedir a aquest servici a través dels vostres metges de capçalera o dels professionals de l'airau d'atenció social del Consell General d'Aran. Més en tot cas, destacar que aquest serà un servici que el que permetrà és atendre les persones en casa seva, en son entorn, ja sigui ben gent grana o gent amb discapacitat o gent que puntualment pot haver besoin d'aquest soñadi. En aquells moments en què haguem de besoin que el sistema no ens falle, la voluntat del Consell General d'Aran és que aquest servici d'atenció en entorn domiciliari sigui l'instrument en què això passi, en què la nostra gent grana pugui envellir en casa seva, en què les persones amb discapacitat hagin una atenció directa o inclús en què hi ha infància en risc o famílies, per exemple, monoparentals, puguen haver aquest suport que d'altra manera les és molt difícil haver. Tot aquest projecte, el Consell hi destina en aquests moments 280.000 euros en nous. El que cal destacar és que serà un servici universal i gratuït de totes aquelles persones que l'hagin de besoin, que seran valorades a través d'una comissió tècnica formada per professionals sanitaris i socials que s'adreçaran al seu domicili a valorar la seva situació. Repetisc que és un gran pas i un moment força important que, com a digui, marcarà un avanç i un després, de què ens sentem força orgullosos i que demoram sigui tot un èxit perquè demostrarà que les polítiques són a la fin en dar aquella atenció i a aquells besoins que la nostra ciutadania ha.